tots acabarem sent discapacitats, no? Per tant, és interessant saber què és el que, quines són les necessitats dels altres, perquè tenen els mateixos drets. Per tant, quan tu veus que no hi ha llibres o que hi ha molt pocs llibres, es publiquen molt pocs llibres adaptats a necessitats lectores, és quan dius, ostres, com pot ser, no? Doncs perquè la majoria no ens hi fixem, hi ha moltes persones que no li donen importància. I per altra banda hi ha els protagonistes amb discapacitat, no? O sigui, una parceria, llibres adaptats, llengua de signes, els llibres en braille, en pictogrames, en llenguatge, o sigui, en pictogrames, en llenguatge, el sistema de pictogrames aquest comunicatiu, o, per exemple, doncs, audiollibres, és que hi ha moltíssims, o els llibres tàctils, els llibres que desenvolupes més la part sensorial, no? I després, per altra banda, doncs això el que et deia, els llibres que tenen un protagonista, doncs, que sort, o un protagonista que... Aquí, en alguns llibres, sempre els il·lustradors els hi dic, pots posar algun dels personatges en cadira de rodes o amb un implant cochlear, perquè a l'escola hi ha nens que van en cadira de rodes o que són sords o que són cecs. Per tant, si posem un grup de nens, entre els grups de nens podria haver un, com a normalitat, perquè els nens... No, és que el curiós és que els nens no troben tanta diferència. Són potser més els adults, no?